La ruta del ferro i del carbó uneix Sant Joan de les Abadeses a Mogassa per l'antiga via del tren, però des d'aquí també hi ha un tram que enllaça amb la vall de Camprodon. Són 17 quilòmetres que permeten gaudir de cadascun dels municipis per on transcorre aquest recorregut, amb tots els seus encants i la història que els acompanya. Fins a Llanars, la Via Verda ja és una realitat, però a partir d'aquest punt encara caldrà esperar per seguir fent camí. Travessarem Sant Joan pel carril bici, perquè des d'aquí a Ogassa ens queda molts pocs quilòmetres i venint d'allà la millor opció és anar per aquí, just pel centre del municipi, per anar descobrint tots els seus racons. Des d'aquí ens esperen uns quants quilòmetres molt senzills, amb un desnivell positiu també molt senzill i, per tant, és una ruta fàcil i per a fer en família. Des d'aquí anirem descobrint tots els pobles que ens anirem trobant pel camí. A banda de BTT, toqueu altres modalitats? Ciclisme de carretera? No. Quan es va formar el club, es va plantejar, però no som massa aficionats al món de la carretera i va quedar buit. De fet, ja s'ho veu, eh? Em sembla que el descens és lo vostre, segurament. Sí, bueno, sempre hem sigut... Bueno, al principi només era jo el més endurero, però els altres han anat vinguent mica en mica cap a mi. Realment, a la indústria el que l'ha pervertit és rebaixar-la molt i posar-la molt suau en boca. Però un bon cacau també, si fos amb granulometria, també seria bo. Estem perdent allò d'apreciar els gustos forts, sí, tradicionals i en matèria primera, al final, perquè el cacau té aquest sabor. Sí, realment sí, és un sabor molt amarg, bueno, o amarg, o depèn de l'origen, com comentàvem, doncs àcid o amb gust estafruitat, bueno, és que té mil gustos. Això vol dir també que serà un atractiu turístic més pel municipi? Sí, exacte. Vull dir, al final serà un reclam, no?, el fet de poder anar de Ripoll a Set Cases per una via verda. Al final, la gent que ho coneix i la gent que no ho coneix, jo crec que serà un punt de motivació per venir a la zona. I a partir d'aquí, ara això s'ha convertit també en un atractiu turístic en si mateix, perquè tothom l'ha de venir a visitar quan ve a Camprodon. Sí, jo crec que és, bueno, l'element, si no fotografies el pont, no has estat a Camprodon, no? Marc, com a amants del ciclisme, vosaltres sou usuaris recurrents de les vies verdes? Sí, bueno, més aviat per anar a buscar les trialeres i els recorreguts que ens agrada, les utilitzem bastant sovint, però no com per fer trajectes sencers. Entreneu per la zona, però, ja que sou d'aquí de la comarca? Home, sí, entrenem principalment aquí, però també ens desplacem de vegades, ens agrada veure món. Teniu localitzacions concretes, però? Per visitar o aquí? Per entrenar en aquest cas, o per fer les trialeres, com tu dius? Bueno, per aquí a casa sí, tenim diverses trialeres que les hem anat arreglant i aprofitant la benentesa d'organitzar la cavallera i altres coses que fem, doncs aprofitem, les arreglem i inclús de vegades també les arribem a promocionar. És a dir, vosaltres sou els que us encarregueu d'anar fins a la muntanya, localitzar aquestes trialeres i arranjar-les en el cas que vosaltres creieu que són necessàries. Sí, correcte. Moltes vegades ja són camins que existien, bueno, la majoria de les vegades, però han quedat abandonats amb el pas dels anys perquè ningú se'n cuida. Llavors anem nosaltres i les arrangem, com dius, i queden perfectes per disfrutar. Has mencionat una de les proves més típiques i segurament la més coneguda que organitzeu des del Baix Abadeses, que és la cavallera. Sí. En què consisteix exactament? Bueno, la cavallera és una pedalada popular, de caire popular, vull dir, no és competitiva, que ja porta més de 15 anys fent-se,
i cada any és un èxit de participació i bé, la seguirem fent fins que el cos ens digui prou. Organitzeu altres proves, altres competicions des de l'entitat? Bueno, antigament, quan vàrem formar el club, vam arrencar amb molta força i fèiem tres curses, fèiem una cronometrada, llavors també vam organitzar Copa Catalana d'Enduro, i després del Covid, doncs, la cosa va com afluixar un pèl, suposo que amb moltes altres va passar igual, i ara només fem la cavallera. En ment en teniu, però, de fer-ne alguna més, de recuperar-les? En ment, bé, no, en ment el que estem fent ara és, en comptes d'organitzar competicions o més events, el que fem és preparar recorreguts per la muntanya i els promocionem via xarxes socials perquè el poble se'n pugui seguir beneficiant, tot i que no sigui un dia concret de cursa. No sé si m'explico. Sí, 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 sí. A banda de BTT, toqueu altres modalitats? Ciclisme de carretera? No, no. Quan es va formar el club es va plantejar, però no som massa aficionats al món de la carretera i va quedar buit. De fet, ja s'ho veu, eh? Em sembla que el descens és lo vostre, segurament. Sí, bueno, sempre hem sigut... Bueno, al principi només era jo el més endurero, però els altres han anat vinguent mica en mica cap a mi. Sant Pau de Segúries és la porta d'entrada a la Vall de Camprodon, un poble on els camins sempre han estat de vital importància. Primer, perquè s'hi celebra la tradicional caminada per la Via Romana, on els participants es vesteixen de romans per reviure l'ús originari d'aquesta via de comunicació, que enllaça amb la comarca veïna pel municipi de la Vall de Bianya. I segon, perquè la Via Verda ja és una realitat, tot i l'orografia, amb ponts de grans dimensions que sortegen rius i rierols. I arribem amb la bicicleta fàcilment des de Sant Joan, perquè aquí fem aturada per degustar els dolços d'una pastisseria que elabora la seva pròpia xocolata. Marc, Mireia, esteu treballant ara ja sí amb les mans a la massa, mai millor dit, i és que aquí podem dir que sou dels pocs mestres artesans que queden a Catalunya que encara feu la vostra pròpia xocolata directament de la fava del cacau. Sí, correcte, Judit. Bueno, bon dia primer. El que cal dir sí que és un procés que es va relegar molt a la indústria i ara s'està recuperant, es diu un moviment Vintobar, que és de l'anglès, o sigui, de la fava a la rajola, que no es passa per cap procés industrial. I això sempre ens ha agradat molt, el fet de el més artesà possible i tocar tots els processos, però com aquell que diu, el més prehistòric, per dir alguna cosa. De fet, la Mireia està en un dels primers passos, no, que seria aquí el triatge de la fava. Aquesta fava d'on prové? Aquesta, bueno, és que de fet hi ha moltíssims orígens, cada origen té un sabor. Aquesta és Sao Tomé, és un cacau que té gust com a fruitat, com tipus notes àcides. És molt especial, no? No és com una xocolata de compra que puguis dir és xocolata, que és tota per igual, sinó que aquesta té un caràcter, l'altra en té un altre, i aquesta, bueno, en concret, és un cacau molt bo. Ara la Mireia el que està fent és seleccionant per calibres, perquè això es torra, i clar, com a lògica, si torrem una fava amb un calibre molt petit o una d'un calibre molt gran, es cremarien o es caurien malament, i el gust no seria l'adequat. Llavors, cadascuna, segons la seva mida, s'ha de torrar en el seu propi procés. Ah, això mateix. Fem tres mides, petita, mitjana i gran, més o menys per calibres, ja tenim més o menys les mides agafades amb uns tamisos, o bé es fa a mà, i després, un cop seleccionat, es cou al forn. Això és un primer pas, com dèiem, però és que n'hi ha molts altres, perquè estem envoltats de maquinària, un procés que també intenteu, suposo que sigui el més tradicional possible, incloent la tecnologia. Sí, això sí, vulguis o no has de tenir tecnologia, perquè es podria fer mà, però després ja no es podria vendre la xocolata, perquè una rajola et valdria 200 euros, si ho haguessis de comptar tot el procés. Un cop l'hem torrat, el posem a la màquina, que això és una despellufadora. El cacau és com un fruit sec, com si diguéssim una nou o el que sigui, que porta la seva pell i s'ha de treure les pells. I d'aquí directe cap avall. Ah, això mateix. Això el que fa aquesta màquina
que també és un procés senzill, vull dir, no és pas res complicat. Té un rodillo que el que fa és trencar la grana. I al mateix trencar la grana hi ha un bufador que envia fora, hi ha una bossa a la part de darrere, envia les pellofes a la part de darrere. Això és el gruer del cacau, que es diu així, que això és el cacau pur, o sigui, la pasta de cacau, el més bàsic, el més senzill. I això, si està ben net i ja ho considerem bé, ho agafem i ho posem en aquest molí d'aquí, que és un molí de pedres, de granit, que l'únic que fa és anar trinxant a poc a poc a trossos de... Bueno, fins que arribem a unes micres en concret. La llengua humana, a partir de les 30 micres, no detecta la granulometria i després, bueno, la xocolata per això és allò que trobes que és com elàstic a la boca, que és suau, que, bueno, realment a la indústria el que l'ha pervertit és rebaixar-la molt i posar-la molt suau en boca. Però un bon cacau també, si fos amb granulometria, també seria bo. Estem perdent allò d'apreciar els gustos forts, sí, tradicionals, i en matèria primera, al final, perquè el cacau té aquest sabor. Sí, realment sí, és un sabor molt amarg, bueno, o amarg, o depèn de l'origen, com comentàvem, doncs àcid o... amb gust estafruitat, bueno, és que té mil gustos. Marc, un cop tenim el molí, un cop passem ja tenim cap el molí, allà. Es filtra la xocolata i es posa a una màquina que l'únic que fa és remoure la xocolata, escalfar-la, perquè clar, si es refredés, doncs, potser ens quedaria ja una mica dura o això, doncs la va escalfant, la va movent, i després, quan al moment que volem fer una rajola o el que sigui, aquesta màquina li configurem una temperatura i ens baixa la temperatura bastant ràpida, però un en concret, i ens la manté. I després allò ja ho podem treballar. Quins productes feu a partir de la xocolata? Un cop la tenim aquí, ara es pot moldejar de la manera que vulguem. Què és el que oferiu vosaltres als clients? Nosaltres, primer, la idea vam començar a fer rajoles per provar, perquè era la gràcia de dir primer provem amb rajoles, i clar, vulguis o no, només per fer unes poques rajoles no és rendible el procés. Doncs ho apliquem a tot l'altre. Fem la nostra brioixeria i fiquem la xocolata, o sigui, els croissants de xocolata, ho fem servir per pastisseria i també, bueno, les rajoles i derivats. Les mones també són de la nostra xocolata, bueno, ho intentem aplicar amb tot. Tota la xocolata que feu aquí és la que, de fet, definitivament esteu venent al públic. Sí, realment és això. La idea era aquesta. I tenim aquí les rajoles de les quals ens parlaves, perquè rajoles, i a més, amb un sentit també molt particular, perquè parlàvem nosaltres al programa que Sant Pau és tradicional pels seus camins, que si la via romana, etc, i tot això ho traspassem a la xocolata. Sí, perquè la idea va ser quan vam fer aquest tipus de xocolata, com que és una cosa bastant en concret i que no fa tothom, doncs li havien de donar un caràcter d'identitat. Aquest gravat que hi ha aquí no deixa de ser les faves del cacau, aquestes que podeu veure aquí, però posades d'un ordre en concret que imiten la via romana d'aquí de Sant Pau. Donar-li un toc d'ull, bueno, una guinyada d'ull al fet de la via romana i on estem. I tant, clar que sí, a Sant Pau de Segúries. Això mateix. Només ens queda tastar-la, aquesta xocolata, per començar a agafar gana, per seguir la bicicleta. L'olor potser la sentiu, també, sí, això sí. I això ja fa venir gana. Gràcies, Marc. No, tu, només faltaria. Baixar els dolços de la fleca Miri, per això el millor serà continuar pedalant. Ja arribem a Camprodon i aquí descobrirem alguns dels seus atractius. Serem quedat just al passeig Maristany perquè és un punt clau de Camprodon. Com s'explica la seva importància? El passeig Maristany és molt important perquè és un clar exemple del que va ser a l'estiuet aquí a Camprodon, de totes aquestes famílies que venien sobretot de Barcelona i que feien aquí les seves segones residències. Tenim el doctor Robert, que va venir aquí a passar un estiu, i llavors va començar a recomanar a tots els seus pacients
a venir aquí a guarir-se, no, dels seus mals, pacients que eren de l'aristocràcia, de burgesia catalana, sobretot de Barcelona, i van començar a venir aquí. Primer es van situar al Passeig de la Font Nova, i quan el Passeig de la Font Nova ja va quedar petit, doncs van venir aquí al Passeig Maristany. Què buscaven? Natura? Segurament era un dels punts, però què més oferia Camprodon en aquell moment? Bueno, jo suposo que els aires de la muntanya, no, era el que sobretot oferia Camprodon. I llavors tenim que ara l'any 1924 en Francesc Maristany va voler construir aquí la seva casa, i finalment amb l'arquitecte i el contractista van decidir que era millor fer un passeig, no? I van fer aquest passeig ampli, envoltat d'arbres, i que dona aquesta sensació, no, d'infinit, perquè han fet aquesta curvatura al final i llavors feien aquest, bueno, que semblava que no s'acabés mai, no? El passeig. Així l'estiueig explica el creixement del Passeig Maristany, en definitiva, de Camprodon? Home, jo crec que una gran part, sí, sí, sí. A partir d'aquest moment va ser quan Camprodon va anar creixent i es va anar coneixent, també, perquè si dius que el doctor Robert recomanava als seus pacients venir cap aquí, això ja era un revulsiu, és a dir, Camprodon arribava a tot arreu. Sí, o sigui, tenim tota l'aristocràcia burgesia de Barcelona, que quan començar a principis del 1900 hi ha enregistrades unes 1.000 persones que venien aquí a passar l'estiu a Camprodon, no? Precisament estem passant per la Via Verda, que enllaça amb Llanars, el municipi del costat, molt a prop d'aquí. Teniu constància, també, de que sigui un traçat molt utilitzat? És a dir, hi ha turisme d'aquest tipus, sostenible, amb bicicleta? Sí, home, jo crec que tot el que és aquí a la zona de la Vall de Camprodon, no, tanta muntanya, la Via Verda, doncs, també fa molt, no, poder connectar amb tots els pobles del Ripollès, no, fa que vinguin moltes famílies, no, amb bicicleta. Creieu que promocionar tots aquests traçats, totes aquestes vies verdes, és una manera també de donar a conèixer la comarca i d'apostar per un turisme sostenible? Home, per suposat. El turisme de grans masses, de grans dies, de grans events, és insostenible, perquè no tenim ni la capacitat hotelera, ni... Bueno, tenim molts problemes per abarcar grans quantitats de gent. En canvi, d'aquesta manera estem promocionant un turisme que cau gota a gota, i això sí que ho pot absorbir el territori, i a més és molt sostenible i molt saludable. Heu palpat vosaltres, però, que hi ha hagut un auge en els darrers anys d'aquest tipus de turisme, o si més no per l'afició al ciclisme? Home, jo crec que la bici elèctrica ho ha revolucionat una miqueta, això, perquè fins que no van sortir les primeres elèctriques no hi havia una afició molt desmesurada. En canvi, un cop hi ha hagut elèctriques, s'ha obert les portes amb molta gent, que físicament potser no tenen les condicions òptimes, però que volen disfrutar igualment de les pedalades, i gràcies a això hi ha hagut un boom molt important. I aquí a la comarca del Ripollès podeu dir que podeu estar orgullosos de la quantitat de vies verdes que hi ha, que enllacen municipis amb municipis, també. Sí, doncs sí, últimament han obert aquesta que estem trepitjant ara, i hi ha projectats més trams fins a Llanars, diria, i llavors també podrà arribar fins a Setcases, i hi haurà un telefèric, en teoria, de Setcases a Vallter. Vull dir que més amunt ja no podrem anar. No, ja ho haurem tocat tot, no? Anirem de punta a punta. Llanars és l'últim poble de la Via Verda des de Ripoll. Aquí acaba el traçat, tot i que per carretera es pot continuar un dels camins preferits dels ciclistes fins a l'estació de Vallter. D'aquí a no massa, la continuïtat fins a Vilallonga de Ter i més endavant fins a Setcases ja serà possible. De moment, ens quedem aquí. Daniel, d'on et ve la teva afició pel ciclisme? Bueno, la meva afició va començar més seguint una recomanació o inclús un tractament. Arrel d'uns problemes respiratoris, el metge em va dir que havia d'anar amb així. Directament? I amb què t'ha ajudat? M'ha ajudat a mantenir-lo, a no perdre, perquè un dels problemes respiratoris eren degeneratius, a no perdre tranc i arribar a una qualitat òptima al trasplantament de pulmó. A partir d'aquí ha estat un hobby total. És a dir, que n'has acabat fent una passió de tot plegat. Sí, total, sí, sí. Practiques només BTT o altres modalitats? Practico BTT amb bici elèctrica, més que res perquè és més exclusiu, i amb bici de carretera vaig amb bici normal.
però utilitzes... soc més aficionat a la bici. Sí, no? Ja, bueno, ja se't veu. Tal com vas equipat, ja se't veu. Des de l'Ajuntament, com a regidor, la teva regidoria, potencieu l'ús d'un transport com aquest sostenible, que és la bicicleta i l'ús de les vies verdes? Sí, bastant. Inclús ara estem... s'està fent una aplicació d'una pàgina web on es registraran rutes en BTT, rutes caminant, per tots els nivells. Sara, el Pont Nou és segurament l'element més representatiu de Camprodon. De fet, no falta mai a cap de les fotografies de les persones que venen a visitar el poble. Jo crec que deu ser l'element més fotografiat de tot Camprodon i, a més, clar, té l'atractiu que li passa al Ter per sota i això encara li dona doncs, més màgia, no?, aquest pont. El Pont Nou és un pont del segle XII-XIII i té un element representatiu, que és la torre, i a sota tenim la porta de la Cerdanya, que era el pas que utilitzava la gent quan aquest poble estava emmurallat, no? I a partir d'aquí, ara això s'ha convertit també en un atractiu turístic en si mateix, perquè tothom l'ha de venir a visitar quan ve a Camprodon. Sí, sí, jo crec que és, bueno, l'element, si no fotografies el pont, no has estat a Camprodon, no? De fet, el pont, Sara, és sinònim de cultura i història, dos elements que també s'intenten potenciar a través d'altres equipaments municipals, com podria ser l'Espai Cultural Cal Marquès. Sí, l'Espai Cultural Cal Marquès és un centre polivalent on fem diversos tipus d'activitats. Fem des de xerrades, presentacions de llibres... a més, tenim dues sales d'exposicions temporals, una que l'enfoquem més a que són artistes locals i l'altra doncs, més oberta. I a més, tenim una exposició permanent sobre la retirada, on es pot veure una mostra del material recuperat pels camins de la retirada de la vall de Camprodon. Podem veure tant objectes més tipus militar, armaments, com objectes més d'ús quotidià, plats, estris, medicaments... El que es pretén amb aquell espai és, a part de tenir un centre cultural polivalent, també volem explicar el que va ser la retirada per la vall de Camprodon entre el 9 i el 13 de febrer, quan es finalitza la guerra, no? I de totes aquelles persones que van creuar per tots els passos de la vall. Important també perquè, a més, aquest any se celebra el 85è aniversari d'aquests fets. Sí, vull destacar que no només a Cal Marquès tenim aquests vestigis, no?, de la Guerra Civil, sinó que passejant per Camprodon tenim moltíssims més exemples. Tenim, per exemple, un cartell del Comitè Revolucionari de les Milícies Antifeixistes a la mateixa plaça de la Vila, no?, que ens recorda aquesta seu del comitè. També tenim doncs, el mateix passeig de la Font Nova, quan van haver-hi els aiguats del 1940, es van refer les baranes amb somiers dels hospitals de campanya de la Guerra Civil, o a la plaça Santa Maria tenim un arbre cremat que ens recorda, ens explica, no?, aquell material abandonat i que era destruït i cremat perquè no pogués ser reaprofitat. I heu notat un auge també d'aquest tipus de turisme més sostenible? Sí, la veritat que s'ha notat bastant en famílies, amb nens que comencen a fer les seves primeres pedalades i quan els sectors de Sant Joan a Camprodon estiguin tots finalitzats, perquè és sectors per acabar, sí. Jo crec que es notarà bastant més a nivell econòmic. De fet, per acabar, també ja s'està a punt de fer o s'està fent l'enllaç amb Vilallonga de Ter, des d'aquí, des del Llanars, i està previst el projecte fins a 7 cases. Això vol dir també que serà un atractiu turístic més pel municipi? Sí, exacte. Vull dir, al final serà un reclam, no?, el fet de poder anar de Ripoll a 7 cases per una via verda. Al final, la gent que ho coneix i la gent que no ho coneix, jo crec que serà un punt de motivació per venir a la zona. I es treballen altres camins de BTT, de corriols? Sí, molts. Treballen camins de BTT, de corriols, també hi ha bastantes rutes així de carretera, bastants ports, com Vallter o Cap d'Ares, i a partir d'aquí bueno, hi ha un ventall bastant ampli per tots els nivells i tots els gustos. Ha estat un recorregut fàcil i agradable. Deixem enrere un traçat lineal que va des de Sant Joan de les Abadeses i fins aquí, fins a Llanars, tot i que per als més atrevits aquest recorregut continua passant per Vilallonga de Ter, 7 cases, i arribant a Vallter, el que és considerat el cel ciclista de Catalunya. Això ho deixem aquí, però continuarem. Fins la pròxima. Thank you.
serem... Ja tens una poesia. Drop nou, eh? El màxim, aquest és el màxim. Ha, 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 ha.